Hola! Hola, Continua, continua. sóc Esther. Continua, Esther. Sí, sí, va, sí. Va, sí. Sóc Esther Velázquez, de tercer B, de l'IES Mundo Berseraco. I vull mostrar-vos el projecte que hem fet en tecnologia Carles Fluixà i jo. Es tracta de l'edificació d'una vivenda. Electrificació, no? Hem ficat en cada habitació un endoll simulat amb xinxetes, o este. I aquests dos xinxetes, no? Per Sí. exemple, molt bé, això seria un endoll, molt bé. I una bombeta controlada Molt bé. per un interruptor que Molt- està simulat en un clip. Molt bé, vale. Així l'has desconnectat i l'has connectat, molt bé. Perfecte. I també... Per últim, hem ficat en el passadís una bombeta controlada per dos commutadors. Molt bé, canvia... Molt bé. Espera. Molt bé, ara... Molt bé. Has canviat de posició un commutador... I ara l'altre, I ara l'altre... que no veig. Molt bé, i s'encén. Perfecte, Esther i Carles. Us així de categoria, molt bé, eh? Gràcies. Gràcies, Esther.